Aquí ens trobem amb la balena del Museu de Ciències Naturals de Barcelona. Es diu Brava i, al igual que les balenes que trobem avui en dia, és el segon mamífer i el segon animal més gran del món. És el rorqual comú. Aquesta balena en particular va varar el 1862 a la costa de Llançà i pot arribar a mesurar 20 metres, més de 20 metres, i a pesar molt més d'una tona. Aquesta balena, al igual que les balenes que viuen avui en dia, fan una particular migració. Aquesta va passar per la Universitat de Montpellier, després la Universitat de Barcelona, després va estar penjada al Museu Martorell, a continuació al Castell dels Tres Dragons, i avui en dia la trobem penjada al Museu de Ciències Naturals de Barcelona, a la seu del Fòrum. Us convidem a venir a veure-la.